però que es pronuncia Poe. Plasma. Plasma, altre cop? Plasma. Fins quan ha de durar aquesta tortura? La pobra Madeline no aguantarà gaire. Deixa de lamentar-te. Bé que cobres els teus serveis, no? No puc deixar d'emborejar-me. Si el foraster segueix investigant... No ho farà. Els àngels que ens contemplen en censura, això que li estem fent és repugnant. Estem forçant les lleis de la natura. Estem tornant-nos savis, però inhumans. Hi ha un temps per néixer i un temps per gaudir. Hi ha un temps per créixer i un temps per morir. La ciència camina per rutes estranyes. Com més coneixem, desitgem saber més. Vivim en la fosca, però les seves entranyes de cop s'il·lumina la llum del progrés.